Benvinguts, soc la Mar i avui dins el tema de cinètica química veurem com podem descriure l'equació de velocitat. Doncs per calcular la velocitat d'una reacció podem utilitzar una equació matemàtica per determinar-la. Ara bé, per determinar aquesta relació matemàtica sempre ens caldrà fer-ho de forma experimental. Però amb què relaciona aquesta velocitat aquesta equació? Doncs descriu la velocitat en funció d'una constant per la concentració dels reactius. Havíem dit que la velocitat dependrà de les concentracions dels reactius. Per això, en aquesta equació ens apareixeran aquestes concentracions. Aquestes concentracions estan elevades a uns exponents que en compte que no són A i B, no són els factors estequiomètrics, sinó són dos valors que diem que són els ordres parcials de reacció. Direm que alfa és l'ordre parcial de reacció de A i beta és l'ordre parcial de reacció de B. Quan tenim aquests ordres parcials podem descriure el que també s'anomena ordre total. Aquest ordre total el descriurem com a alfa més beta. Per tant, al sumar tots els ordres parcials, el que ens dona és el que anomenem ordre total. Això serà molt important pel tema de les unitats. Quines unitats? Doncs les unitats d'aquesta constant que ens apareix aquí. Aquesta constant de la velocitat només varia en funció de la temperatura. Per tant, quan fem experiments per determinar com serà aquesta velocitat, el que farem serà només variar les concentracions dels reactius, però no variarem la temperatura, perquè si varieu la temperatura m'estarà variant aquest valor de la K i per tant no podré calcular quins són els ordres de reacció o quan valdria aquesta K. Llavors, és una constant, però que depèn de la temperatura. Ara bé, com havia comentat, l'ordre d'aquesta reacció serà molt important per determinar les unitats d'aquesta constant. Doncs aquesta constant no sempre tindrà les mateixes unitats, depèn de l'ordre de la reacció. Llavors, el que hem de pensar és que al tindre una igualtat, doncs les unitats d'un costat i de l'altre han de ser coherents. Les unitats de velocitat, recordeu que sempre seran mol litres segons i que les de concentració seran mol litres. Per tant, el que m'haurà de canviar és les unitats d'aquesta K. Anem a fer alguns exemples de com es calculen aquestes unitats de K. Mireu, si en aquest primer cas la velocitat és igual a la constant de velocitat, les unitats hauran de ser les mateixes. Per tant, aquí serà molt fàcil veure que les unitats de K són mol litres segons, és a dir, les mateixes que la velocitat. Ara bé, en aquest segon cas, què passa? Que la velocitat ja no és igual a la K. Llavors, jo el que vull saber és a què equival aquesta K. Doncs jo puc escriure que K equival a velocitat dividit concentració, perquè si passo aquest dividint veig que l'equivalència de la K és velocitat per concentració. Per tant, les unitats han de ser coherents amb el que hi ha a la dreta i a l'esquerra. Per tant, les unitats de K han de ser coherents a les de la velocitat, que són mol litre segon, dividit les de concentració, que són mol litre. Per tant, si calculem això, veiem que els mols marxen amb els mols, els litres amb els litres, i per tant que les unitats que em dona és 1 partit segons, o segons a la menys 1. Si l'ordre de reacció és de 1, llavors les unitats de K seran 1 partit segons. I anem a fer el darrer cas, que en aquest cas l'ordre de reacció seria 1 més 2, 3, per tant, K seria igual a velocitat partit la concentració de A per B al quadrat. Per tant, si han de ser coherents, necessito les unitats de velocitat que hem dit mol litre segon, dividit les de concentració, degut a la concentració de A, però per la concentració de B, en aquest cas, està al quadrat. Doncs hauré d'operar això. Si veig, tindré que aquests mols marxen amb aquests mols, els litres amb els litres, i per deixar-ho bonic, el que està dividint ho passaré a sota i el que està dividint dins la divisió ho passaré a dalt, per tant em quedarà litres al quadrat, mols al quadrat, segons dividint. També ho podeu escriure com a litres quadrat, mol a la menys 2, segons a la menys 1.
Per tant, veiem la importància de l'ordre de la reacció per saber les unitats d'aquesta constant de velocitat. Ara bé, però anem a veure algun exemple de com calcular aquests ordres concrets i també com calcular el valor de la K. Recordeu que sempre per poder calcular-los el que necessitarem serà dades experimentals. Per això anem a veure un exemple de les paus del juny de 2016. Aquesta ens planteja el següent. Ens diu que l'única manera de determinar l'equació de velocitat d'una reacció és fent experiments per a mesurar l'efecte que produeix la variació de concentració del reactiu sobre la velocitat. A continuació, podem veure una reacció i els resultats obtinguts a una temperatura determinada, quan estudiem la cinètica mitjançant el mètode de les velocitats inicials. Aquí tenim la reacció i un requadre amb els valors experimentals. Amb aquests ens demanarà que calculem l'ordre de reacció respecte de cada un dels reactius i després l'ordre total. Per acabar, ens demana que també determinem la constant de velocitat de reacció. Doncs molt bé, per poder calcular els ordres de reacció el que haurem d'utilitzar és aquesta equació on m'apareixen els ordres de reacció. Llavors, en aquest cas, la velocitat de reacció és igual a la K per la concentració de l'hidrogen elevat a alfa, que serà un dels ordres de reacció, per la concentració del monòxid elevat a beta, que serà l'altre ordre de reacció. I per tenir el total, el que simplement farem serà sumar alfa més beta. Però com hem dit, per calcular aquests ordres de reacció el que necessito són dades experimentals. Per això em donen el requadre amb aquestes dades. Doncs el que faré serà comparar dos experiments per tal de poder treure els valors d'aquestes alfes i betes. Anem primer a comparar el valor de la velocitat del primer experiment respecte al valor de la velocitat del segon experiment. Doncs, per comparar-los, faré la divisió. Llavors, agafaré l'equació de velocitat plantejada per l'experiment 1, és a dir, agafaré les concentracions a l'experiment 1 i també el valor de l'experiment 1, i ho compararé amb una divisió amb l'experiment 2. Per tant, aquí el que agafaré seran les concentracions del segon experiment. Si tinc això, què passa? Doncs ara podré substituir valors. Agafaré la taula i, per exemple, veig que la velocitat 1 és 4,8 per 10 a la menys 6 i també puc veure quina és la velocitat del segon experiment, que és 1,2 per 10 a la menys 6. Llavors anem a seguir. Després ens vindria la constant. Com que en l'experiment no canvia la temperatura, aquesta constant és la mateixa i a l'hora de dividir-los el que fan és desaparèixer. Després, si miro les concentracions de l'hidrogen, veig que tant en l'experiment 1 com en l'experiment 2 aquesta concentració és constant, per tant és la mateixa. Llavors, si les divideixo per molt elevat a alfa, si tant una com l'altra està elevat a alfa, el que passa és que és el mateix valor i per tant en desapareix. Per això només em quedaran les concentracions del monòxid, que en el primer experiment és de 2,5 per 10 a la menys 2, dividit el segon experiment, que és 1,25 per 10 a la menys 2, i com que els dos estan elevats a beta, el que faig és agrupar-ho en una fracció i tota aquesta fracció l'elevaré a beta. D'aquesta manera, el que puc fer és operar, que és el que m'interessa per després poder treure el valor de beta. Una vegada ho tinc així, simplement he d'agafar la calculadora i fer els càlculs. I veig que si divideixo aquests 4,8 dividit 1,2, el que em donarà és un valor de 4. I ara, com que ho he agrupat en una fracció, també puc dividir el 2,5 dividit 1,25. I em donarà un valor de 2 i tot això elevat a beta. Llavors, ara per saber aquest ordre de reacció, simplement he de pensar per quin valor he d'elevar a 2 per tal que em doni 4. Doncs fàcilment veig que beta ha de ser igual a 2, perquè 2 elevat a 2 em donarà 4. Per tant, ja he trobat el valor de l'ordre de reacció parcial respecte del monòxid de nitrogen. Doncs ara hauré de fer el mateix per poder treure aquesta alfa, que és l'ordre de reacció respecte de l'hidrogen. Si us hi fixeu, quan he calculat l'ordre de reacció respecte del monòxid de nitrogen, he agafat dos experiments als quals la concentració de l'hidrogen era constant. Per això m'ha sortit el valor de la beta. Per tant, intentaré ara aquesta vegada, si vull trobar
l'ordre de reacció respecte de l'hidrogen que en els experiments la concentració del monòxid de nitrogen sigui constant. Si això no és possible, no passa res, perquè ja tinc el valor de la beta i, per tant, només tindré una incògnita que serà l'alfa, perquè també la constant veureu que ens desapareixerà. Però si volem facilitar els càlculs i existeix aquesta possibilitat, buscaré dos experiments on la concentració del monòxid de nitrogen sigui constant. En aquest cas, serà comparar l'experiment 1 amb el 3. Si algú provés de fer el 2 amb el 3, no hi ha cap problema, teniu el valor de la beta i podreu calcular el valor de l'alfa perquè només tindreu aquesta incògnita. Però si sou mandrosos com jo, doncs intentarem agilitzar els càlculs comparant la reacció 1 amb la reacció 3. I farem exactament el mateix. Plantejo l'equació de velocitat pels dos experiments de la mateixa manera que he fet abans, en el primer cas per l'1 i després dividit per l'experiment 3. També aprofito per comentar que si algú fa el 3 respecte de l'1, us donarà el mateix valor de l'ordre de reacció. No depèn en quin ordre ho estem comparant. Els números seran diferents, però al final el valor d'alfa serà el mateix. Llavors, com hem dit abans, les Ks són constants, en marxaran quan estan dividits i també he buscat dos experiments on aquesta concentració sigui constant, per tant, també en marxarà. Doncs ara, simplement, el que agafo és el valor de la velocitat 1, que és 4,8 per 10 a la menys 6, dividit la velocitat 3, que és 9,6 per 10 a la menys 6, i ara les concentracions de l'hidrogen. Una és 2 per 10 a la menys 2 i la del tercer experiment és 4 per 10 a la menys 2. I ara recordeu que tot això està elevat a alfa, que és l'ordre de reacció. Doncs ara puc operar, 4,8 partit 9,6 us donarà 0,5 i 2 partit per 4 també dona 0,5 elevat a alfa. Llavors el valor d'aquesta alfa sí o sí ha de ser igual a 1. Per tal que 0,5 sigui igual a 0,5 elevat a alguna cosa, l'hem d'elevar a 1. Llavors ja tinc el valor del segon ordre de reacció, el valor de l'ordre de reacció respecte a l'hidrogen. I ara simplement per calcular el total he de fer la suma d'alfa més beta, 1 més 2 serà igual a 3. Aquest ordre de reacció serà important per saber les unitats de K, que és el següent que ens pregunten. Doncs ara, per poder calcular el valor d'aquesta K, hauré d'utilitzar també les dades experimentals i el que acabem de calcular, que són els ordres de reacció. Fixeu-vos, ja he substituït l'alfa per 1 i la beta per 2. Doncs si jo vull calcular la K, simplement l'he d'aïllar i veuré que aquesta K és velocitat dividit aquestes concentracions, en el cas de l'hidrogen i del monòxid de nitrogen al quadrat. Ara agafaré qualsevol de les dades experimentals, l'únic és que si agafo l'experiment 1, totes les dades de l'1, si agafo el del 2, del 2 o del 3, del 3. Per exemple, si agafo del primer experiment, la velocitat és 4,8 per 10 a la menys 6, la concentració de l'hidrogen és 2 per 10 a la menys 2 i la concentració del monòxid és 2,5 per 10 a la menys 2 i tot això elevat al quadrat. Simplement agafo la calculadora, faig els càlculs i em donarà un valor de 0,384. Ara bé, aquí em falten les unitats. I com hem dit, les unitats han de ser coherents. Per tant, en aquesta igualtat han de quedar el mateix les unitats de la dreta i l'esquerra. Les unitats de la dreta han d'equivaler a les unitats de la K. Quines unitats tindré a la dreta? Doncs són unitats de velocitat, que són mol litres segons, dividit unitats de concentració, és a dir, mol litre, per unitats de concentració un altre cop, però aquesta vegada elevat al quadrat. Veig que el mol pot marxar amb els mols, el litre amb els litres, i per tant em quedarà litres al quadrat a dalt i dividit mol quadrat segons. Hi ha diferents maneres si algú no acaba de veure. Això penseu que és una divisió, i si voleu utilitzar, per exemple, podeu utilitzar el que utilitzàvem de més petits, aquesta divisió, i pensar que aquesta divisió la fem en creu. Mireu, fixeu, a dalt, el de dalt l'he posat al principi, dividim tota la part de dalt. Ja l'he multiplicat mol per mol al quadrat, mol a la 3 i litre també, litre a la 3. Si ho fem en creu, mol
litre a la 3, em quedaria la part de dalt, i a la part de sota em queda litre, segon, mol a la 3. Per tant, aquí podríem veure que se'n marxen una amb aquest i una amb aquest. Per tant, em queda a dalt litre a la 2 partit segons mol al quadrat. Hi ha diferents maneres de fer-ho, però és molt important saber treure aquestes unitats. I llavors, aquí, finalment, per acabar el càlcul, afegeixo les seves unitats. Aquesta segona activitat de les PAUs de setembre de 2011 de Catalunya ens planteja el següent. Ens diu que el peròxid d'hidrogen o aigua oxigenada és un producte de rebuig de moltes de les reaccions que tenen lloc en les cèl·lules vives. L'enzim catalasa es provoca la descomposició en productes menys nocius. Ens planteja també l'equació. Ens diu que es pot investigar de forma experimental la cinètica d'aquesta reacció, mesurant la quantitat d'oxigen gasós que es produeix en el pas del temps. En una primera sèrie d'experiments al laboratori es van obtenir les dades de la següent taula. Doncs aquí ens indica les taules de diferents experiments i les seves concentracions. Ens demana que justifiquem quin és l'ordre de reacció respecte al peròxid d'hidrogen i que en calculem la constant de velocitat. Doncs en aquest cas, si voleu, fixant-nos amb les concentracions inicials del primer i el segon experiment, veig que la concentració és el doble i que la velocitat inicial també és el doble. Això m'estarà indicant que l'ordre de reacció és de 1. Per tant, l'equació de velocitat ens quedarà K per la concentració del peròxid d'hidrogen elevat a 1, aquest ordre de reacció. Ara bé, si vull calcular el valor de la K, el que faig és aïllar-la com hem fet abans i el que faré és agafar unes dades experimentals, per exemple de l'1, que em diu que la concentració és 4,2 en compte que es diu micromols, per tant per 10 elevat a menys 6 i així ens quedarà per mol litres segons i la concentració és de 0,1. Si fem aquest càlcul, fàcilment veiem que el valor de la K és 4,2 per 10 a la menys 5. Però, com hem dit abans, necessito saber les unitats, que han de ser coherents. Llavors, les unitats de K han de ser les de velocitat respecte a concentració. Velocitat és mol litre segon, dividir les de concentració, que és mol litre, per tant, em quedarà 1 partit segons. Llavors, aquesta K té un valor de 4,2 per 10 a la menys 5, 1 partit segons, o segons a la menys 1. El segon apartat ens demana el següent. Diu que si duem a terme una segona sèrie d'experiments al laboratori similar a l'anterior, però utilitzant un conjunt de solucions de peròxid d'hidrogen de concentracions més elevades, obtenim aquesta representació gràfica. I ens demana que aquí que justifiquem quin és l'ordre de reacció ara respecte al peròxid d'hidrogen, però a les concentracions elevades. Ens diu a la part més a la dreta d'aquesta gràfica. Si ens hi fixem, veiem que aquesta velocitat no canvia a la part dreta de la gràfica, és a dir, que la velocitat no depèn de la concentració. Per tant, això m'està indicant que l'ordre de reacció és igual a 0. Per tant, la velocitat és una constant. Després ens demana que escrivim aquesta equació de velocitat en aquestes condicions i que indiquem les unitats d'aquesta constant de velocitat. Llavors, com que hem dit que ara l'ordre de reacció és 0 perquè és constant, com hem vist a les gràfiques, no canvia en funció de la concentració, per tant, la velocitat és igual a la K. O el mateix, si voleu, és igual a K per la concentració del peròxid elevat a 0, que això és igual a 1, per tant, velocitat és igual a K per 1. I si jo vull saber les unitats ara d'aquesta K, veiem que han de ser les mateixes de la velocitat, per tant, seran mol litres segons. Doncs fins aquí l'explicació del que és l'equació de la velocitat i alguns exemples de les paus. Espero que us hagi quedat clar, si no és així, dirigiu-vos als comentaris. Però si us ha agradat el vídeo, si us plau, poseu un m'agrada i si us agrada el canal, subscriviu-vos i compartiu-lo. Moltes gràcies!